continuació, pel subgrup parlamentari de CUP Crida Constituent, és el torn de la diputada Maria Sirvent. Bé, en primer lloc una prèvia, i és que hem pogut comprovar que mitjançant un decret llei es poden crear i es poden dotar places de pressupost. Per tant, això es pot fer sense la necessitat d'un pressupost aprovat i en període de pròrroga pressupostària. A més, tot això depèn de la voluntat política del govern, i amb aquest mateix mecanisme, i això és important, s'haurien pogut optar per ampliar la plantilla de metgesses, de psicòlogues, d'educadores socials, de professores, o fins i tot s'hagués pogut optar per fer més places de bombers que no pas de Mossos d'Esquadra. Així que mai més volem tornar a escoltar que depèn d'uns pressupostos que es puguin ampliar les places de qualsevol col·lectiu de treballadores de la Generalitat. Dit això, nosaltres ja els avancem que tenen tot el nostre suport respecte a la convocatòria de les 250 més les 25 places de bombers i, per tant, de la convocatòria de l'oferta de 275 places, com ja va anunciar el nostre subgrup parlamentari ahir. Inclús aquestes places ens semblen del tot insuficients, tenint en compte les condicions laborals indignes en les que treballen els bombers, la progressiva i gradual privatització dels sectors que vostès defensen, les mancances estructurals recollides en el Pla Estratègic 2017-2022 i l'envelliment del cos. Això sí, no estem d'acord amb vostès amb la priorització que han fet respecte a l'augment de places de Mossos d'Esquadra, perquè entenem que aquesta decisió política va molt lligada al model de seguretat que defensa el govern de la Generalitat i, a més, en un context polític molt determinat. Un model de seguretat punitiu i repressiu, contrari als drets humans, en el que la principal tasca dels 1.700 antiavalots, és a dir, de la Brimo i de la Arro, és defensar a bancs i fons voltors mentre es fan fora la gent de casa seva. Les mateixes que defensen els matons de Desocupa en comptes d'entendre la realitat de les veïnes. I ni parlar, és clar, de la criminalització dels moviments socials, que són els únics que avui defensen els nostres drets davant de la incapacitat del seu govern per fer-ho. Per nosaltres, viure en ciutats i barris més segurs és una de les nostres prioritats. Clar que és una de les nostres prioritats. Però un món segur va lligat a moltes més coses que més policia. Va lligat a la provisió de necessitats bàsiques de les persones. Perquè, senyor conseller, les persones ens sentim segures quan tenim accés a l'educació, quan tenim accés a la sanitat, a un habitatge digne o als subministraments. I per això, senyor conseller, calen més metges, més professorat, més educadores socials, més psicòlogues i també uns serveis públics potents. I aquesta és la nostra prioritat. El necessari desplegament de polítiques a llarg termini que eliminin la desigualtat i que eliminin tots aquells factors que generen la inseguretat. La participació de la policia, doncs, per nosaltres ha de ser només en aquelles actuacions en què es consideri que pot fer una tasca de suport per donar resposta a les diferents problemàtiques que puguin sorgir fruit de la convivència. I, en tot cas, és imprescindible crear en els cossos policials una mirada molt diferent a l'actual, una mirada de relació amb la població que parteixi sempre, sempre de la idea de servei públic d'acord amb el ple respecte i promoció dels drets humans i fonamentals per a tota la població. I parlem de tota la població, sense que siguin acceptables actituds autoritàries, precisament amb els col·lectius més vulnerats pel sistema, en especial les joves i les persones racialitzades. En aquest sentit, no només és important que ens dotem de mecanismes de control de l'actuació dels cossos de seguretat, sinó que també ens puguem dotar de formacions dirigides a tots els funcionaris policials amb la finalitat de dotar-los d'eines que els permetin desenvolupar la seva tasca en ple respecte a aquests drets. Però, malauradament, les nostres insistents propostes, les nostres reiterades peticions, sempre, sempre topen amb la seva rotunda negativa.
i no volíem marxar sense mostrar tot el nostre suport amb la sobirania del poble veneçolà, mostrar tot el nostre suport amb la revolució bolivariana i rebutjar aquest intent de cop d'estat promogut per Trump i per Bolsonaro. Gràcies, senyora Sirvent.